amb la dreta. Taló, punta, taló, amunt. Xa, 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 i un roc. Xa, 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 roc i pica. Xa, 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 mitja i mitja, més fàcil. Un, dos, tres, punta, volta i quan i pica. Punta dreta, esquerra, patada, piquem. I esquerra i dreta, patada, piquem, dreta, piquem, dreta, esquerra i la volta, volta cap a l'esquerra, ja es posa amb la dreta, punta esquerra. Això. Vinga, ahí, taló, punta, taló i amunt, xa, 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 i un roc. Xa, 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 roc i mitja, xa, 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 mitja i mitja més. Bàsic a l'esquerra, punta i un, dos, tres i pica, punta dreta, esquerra i patada, patada, esquerra, dreta, patada, patada, dreta, esquerra, mitja i mitja més, ja es boxa amb la dreta, dreta, esquerra, tornem.